Hola a tothom, aquí Marta Mariner. Amb l'ajuda del Daniel Millán us explicarem com fer un cross-step en longboard i algunes variacions. Primer de tot cal saber fer alguna cosa, com per exemple aguantar-se a sobre o frenar. Per si de cas, repassarem tots els conceptes bàsics del longboard. Heu de saber que hi ha dues posicions, el goofy i el regular. Goofy és quan portes la cama dreta davant. Estem anant en aquella direcció. Portes la cama dreta davant, l'esquerra darrere i t'impulses amb l'esquerra. I regular és quan portes la cama esquerra davant i t'impulses amb la dreta. Però com podem saber si som regular o goofy? Amb l'ajuda d'algú farem el següent. La cama que ha quedat davant és amb la que ens impulsem. Com m'ha quedat la cama dreta davant, sóc regular. Una vegada sapiguem això, ja podrem anar practicant a impulsar-nos, a frenar i a agafar més i més velocitat. Ara ja podem començar a explicar com fer un cross-step. Començarem amb aquesta posició inicial. El peu que portem davant el situarem al mig de la taula i arrepenjarem tot el pes en ell. El peu que ens queda ara darrere l'hem de passar per davant de l'altre, creuant-los, i a la vegada fent un canvi de pes. Una vegada tinguem el peu creuat amb tot el pes en ell, el peu que està darrere tornarà a passar davant i tornarem a la posició inicial. Després ja podreu començar a practicar amb el longboard en moviment. Aquest és el cross-step bàsic, però també hi podem afegir algunes variacions. Exemple número 1. Fer un cross-step més 180 graus. Simplement heu de girar els peus 180 graus quan estiguin en posició de creuat. I, esclar, quedareu mirant cap a l'altre costat. Per tornar a girar, podeu fer un salt de 180 graus o girar tal qual amb els peus. En moviment queda així. Exemple número 2. Fer un cross-step endavant i endarrere. Heu de fer el cross-step però sense retornar a la posició inicial. D'aquí, ara feu el cross-step endarrere. El peu que queda davant, creuar-lo per darrere de l'altre. Arrepenjarem el pes a aquest peu i el peu que ara queda davant passarà darrere retornant a la posició inicial. En moviment queda així. Cadascú pot fer les seves pròpies variacions i afegir el seu propi estil. Si no us surt a la primera, no us desanimeu i continueu practicant. Recordeu utilitzar el casc o altres proteccions. Molta sort!